Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som l'USMA Vega i ens dediquem a la realització i el disseny de peces i objectes amb vidre. Nosaltres vam acabar l'escola el 90 i bé, va sorgir la necessitat de ara què fem, no? I ens vam plantejar l'aventura de muntar un taller. Podem fer una producció molt petita perquè treballem amb un procés molt manual. Per tant, els motllos són molt manuals i ens permet canviar d'una peça a una altra sense un gran cost, que la indústria no permet, perquè un cop engega una producció d'una peça ha de fer milers perquè li sigui rentable. El nostre futur passa per, una mica per l'expansió del mercat a l'estranger i, evidentment, aquí a casa nostra, que una mica reconeguts com a marca, no? Com a l'USMA Vega. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert